tradicional romeria San Isidro, un any més recorre els carrers i avingudes de Benidorm. Gent de l'horta, animals de tir i carros engalanats amb les velles eines de conreu que rememoren amb cada pas, enmig dels gratacels, els orígens d'un poble que enfonsa les seues antigues arrels a la terra. Isidro, en el Portal, en el abuelo del Tibó de Llarrere. Y ahora, ¿pero cómo te arranqué? Venga, comencé por 30 euros. Venga, 35, 40 por ahí. Venga, 45. El bautizó de la nuestra reina. 50. 55. Estava amagat i sentat que no veia. 55. 60, perquè no tenim canvi, de que ser redó. 60. 60 d'una. 65. Vinc. 65. Ah, vinga, anem a per 70. Ah, 70 per ahí. Que dur. 70. 70. Entre el pare i l'abuelo som tant tot. 70. 70 a la una. 75. 75 el pare. L'abuelo crec que està a punt de dir 80. 75. 75 a la una. 75 a les dos. I per al papi. La festa esta és una festa de les millors que hi ha, de una. Ja fa, jo farà pues, 50 i pico d'anys i estic fent-la. La vaig fer 12 anys jo soles, fet un de jo soles, entre mussos i vi. 12 anys. Jo era el president de la de l'Hermandat. I després, pues,
ja el món ja va vindre millor i ja començaren a fer la festa més del menjar, ja guanyàvem una miqueta més. Entonces, jo dic, guanyàvem 12 pesetes de sol a sol, eh? Si anaves al puesto i havia eixit el sol, també vam pagar a casa i guanyàvem un duro, cavant tot el dia. Ara, pues, hi ha més dinerets. Hi ha més dinerets. I clar, i es pot fer millor. Jo no he eixit en ningun puesto, però a mi és que així, a mi mateix m'han volgut tots. Jo he sigut esquilador, he sigut tractorista, però sempre en la terra. Celebrant Sant Isidro en el seu dia gran, en l'ermita de Sant, en l'horta de Benidorm, i després de la romeria, la tradicional subhasta i ara dinar. Jo crec que ja crec conèixer l'esforç de la gent del camp, de la gent de l'horta de Benidorm, per mantenir les nostres tradicions, la nostra cultura, i esta és una festa que ho fa, i així que a compartir, que és una festa per a compartir, i a desitjar que tot vagi molt bé.